Hola, em dic Martín i visc aquí a la Vall d'Hebron i... Un dia vaig pujar aquí al mercat, a la primera planta, i em vaig quedar sorpresa, sorpresa, sorpresa. Aquesta terra és una meravella. I aquí estic, a l'hort, cada dia vinc a fer coses. Jo disfruto, cada dia que arribo aquí, és veure totes les meves plantes, una per una, si té alguna cosa dolenta per treure-la. I després també disfruto molt quan venen els crios dels col·legis que li hem d'ajudar a fer coses que no saben fer-les. Estic treballant com a voluntària. Bueno, els aliments, quan hi ha la collita, el responsable de l'hort es posa en contacte amb les ONGs i els bancs d'aliments per facilitar els aliments a la gent necessitada. Evidentment, treballem aquí solidàriament, respectant l'hort amb responsabilitat, sense productes contaminants. Una cosa que jo destacaria és, tant els divendres com els dissabtes, hi ha hortes obertes que dona a conèixer a l'entorn el que estem fent aquí als horts. Després d'un any de confinament, s'agraeix poder estar aquí en un entorn privilegiat, per dir-ho d'alguna manera, i gaudir de la natura. Tot plegat és molt profitós.